Aquí estem amb Pol Ferrer, que ha sigut el subcampió d'Espanya de combinades, de perdó. T'ha anat de pèls. Fa 2 setmanes vas fer la teva millor marca personal, avui t'has quedat a 10 puntets només. Com ho veus? Bueno, 2 setmanes de recuperació no és que siguin les millors, però tot i així he pogut lluitar-ho molt, o sigui, estava en un estat de forma sorprenent, la veritat, o sigui, no m'esperava estar així. He estat molt regular en totes les proves, menys a la perxa, que podia haver donat bastants punts més, tot i així he sumat molt al pes, he fet marca personal també a les tanques i bueno, tot això ha fet que sigui una marca bastant regular, com estic jo ara, i agraït d'estar aquí. Aquesta segona posició, tornar-la a fer és la millor forma d'acabar aquest campionat. Aquest any sembla que el pes t'està anant de fàbula, no? Has canviat una mica els entrenaments o...? No, suposo que hauré enganxat millor a la tècnica, sé ben bé què haig de fer abans de fer el llançament, donar-li molt de temps i no he fet gaire cosa més, la veritat, o sigui, tot ha sigut molt igual a l'any passat. De cara al decatló, expectatives? Bueno, òbviament intentar lluitar per fer-se la marca per anar a l'Europeu d'Itàlia. És complicat, s'hauria de millorar més o menys uns 300-400 punts, està a prop de 8.000. No és impossible, però és una cosa que tot i així s'ha de treballar molt i que s'ha de tenir en compte. Doncs molta sort de cara a l'estiu. Moltíssimes gràcies. Gràcies.